Dintre de l'associació podríem dir que està dividida en 3 apartats. Un és el servei de prelaboral, que dona el servei per l'inserció laboral. Després hi ha el que és el club social, que el club social doncs, és un altre espai que dona entrada a les persones. I a continuació hi ha el que és l'associativa, o sigui, el que és l'associació que se n'encarrega de també donar un espai als familiars que realment ens sentim molt desprotegits. El club per mi és un lloc de trobada de gent que et pot sociabilitzar i no... A vegades parlem de coses comuns, no? Perquè hi ha malalties que són similars i dius, tu et passa això, doncs a mi també em passa, i sembla que compartint-ho se't faci menys pesat, perquè també hi ha gent que està patint el que tu, no? Bueno, el club sobretot és un espai on compartir experiències, vivències i emocions, no? És un lloc de cooperació i per a mi ha suposat una oportunitat de sortir d'una dinàmica bastant negativa. M'ha permès, tot i que amb els baixos, remuntar la meva situació i per tant és un estímul, no?